Del quart llibre de Francisco Zaragoza, en aquest cas és la Génesis de los dioses menores. M'ha explicat una mica perquè he tingut el gust de conèixer avui personalment. M'ha explicat una mica que és un enginyer químic aficionat a les lletres, que és un home de ciència amb un món de persones dedicades al conreu de les lletres. És la quarta novel·la que ens ofereix, és un home versàtil, cultiva molt diversos gèneres. Aquesta és una barreja de ciència-ficció, d'astrologia, de matemàtica, que per mi és un món esotèric, molt més del que puguin ser per tu les lletres, la història, l'astrologia i de més. I em va despertar, o em vaig despertar amb una frase que deia que el número 666, tornem als números i tornem a veure, no era el número del dimoni, sinó que era el número del papa. Jo em vaig quedar una mica així esgarratilat. I fet allò em vaig posar a investigar. I evidentment hi ha molta contradicció amb tota la numerologia i el significat dels números i el perquè dels números. I aquí va ser doncs el fet detonant que em decidís escriure aquesta novel·la. Decidir-me a trobar un marc o un indret que recollís el que jo volia fer, que era una mica, com sempre dic, en aquest cas era una mica rebuscat. Doncs la veritat és que també havíem estat amb la Glòria, la meva dona, als Estats Units, amb una excursió que al principi em va semblar que seria una mica pal, allà a San Francisco, que era anar al Parc Nacional de Muir Woods, i la veritat és que quan vam entrar allà dintre, només d'entrar et quedes com es m'ha perdut, en el sentit de que veus aquella bestiesa de la naturalesa comparat amb el que... O sigui, el que hauran vist aquells arbres, jo sempre dic, el que hauran vist aquells arbres, i nosaltres passarem per costat d'ells i ni se n'enteraran gaire, no? A la història no li falten gelos, no li falta incomprensió, no li falta amistat, no li falta traïció, no li falten assassinats, això també la gent també li agrada molt. Alguns d'ells semblen d'un rictus una mica sexual, el qual encara els agrada a la gent cada vegada més, però sí que em vaig decidir a amalgamar tot això amb una sèrie de personatges històrics que són el fil conductor de la novel·la. I entre ells puc citar la reina Nefertiti a l'Egipte, l'emperador Neró a la Roma decadent, en Jacques de Molay, l'últim gran mestre del temple, o sigui, de los templarios, i amb això vaig dedicar al món amerindi, que a mi m'encanta, azteques, tolteques i tota aquesta gent, per acabar doncs amb personatges reals de carn i os del nostre temps, que són els personatges que es troben dintre d'aquest parc fent una investigació i tota la lluita, aquí entra la lluita també econòmica, de gent que està interessada que continuï i gent que no està interessada que continuï. Aquí està traduït tot amb un dibuix que és el fil conductor que em vaig decidir a posar-lo, i la veritat és que el vaig dibuixar jo, o sigui que perdó per el que trobeu malament, està a la pàgina 19, i aquest diguem-ne que és el fil conductor de tota la novel·la. Aquí està on realment la novel·la neix i creix. Al final dic, l'epíleg digo, esta novela es una historia de ficción nacida del recuerdo de un paraje incomparable que tuve la fortuna de visitar en 1925. Pocas millas al norte de San Francisco, en una larga garganta que sigue perfectamente la forma de la costa oeste de los Estados Unidos en su particular comunión con el Océano Pacífico, se encuentra el incomparable Parque Nacional de Muir Woods. Gracias.